L'1 de setembre, la detenció i empresonament del principal sospitós de diversos robatoris, actes vandàlics i crema de cotxes, entre ells el de la policia local, va tancar un dels episodis d'alarma social més preocupant dels últims mesos a La capital de l'Alcamp deixava enrere un estiu marcat per la creixent sensació d'inseguretat als seus carrers, especialment al barri antic i al Portal Nou. El repunt puntual de fets delictius va mobilitzar els veïns que van sortir al carrer per reclamar solucions. Com a resposta, el llavors conseller interior Joan Ignasi Helena va reunir-se amb l'alcaldessa per assegurar que es reforçaria la plantilla de la comissaria de Mossos de la capital de l'Alcamp i que es destinarien unitats especials per prevenir i reduir el volum de delictes. Per això la presència de l'ARRO, no? que és, una... és un servei regional del camp de Tarragona i que evidentment doncs, a la mesura que ha sigut necessari s'ha doncs, abocat l'esforç a... a la ciutat de Valls, per això deia que hi som i hem estat quan ha sorgit la necessitat i que hi seguirem sent mentre sigui necessari. També l'Ajuntament va apostar per incrementar les places de policia local fins a arribar a les 35, al mateix temps que també preveia la implantació de més càmeres de seguretat a diferents punts del barri antic. Conscients que la problemàtica s'havia d'atacar des de diferents fronts, el pla d'actuació incloia també altres mesures com el control d'habitatges buits per evitar ocupacions il·legals. Hem tancat cases susceptibles de poder ocupar, jo diria que són uns 38 carrers, i gairebé em sembla que han sigut unes 300 d'actuacions des del centre històric. Per tant, amb el tema de, de prevenir, o sigui, de que no se'ns ocupin les cases i estem treballant, L'ocupació de pisos buits és una de les dades que es va analitzar en el marc de l'última Junta de Seguretat celebrada a la capital de l'Alcamp, una reunió en què es va reconèixer un increment notable de fets delictius. A Valls s'havia superat durant els primers set mesos de l'any el miler de denúncies, unes 400 més que el mateix període del 2021. També havia augmentat la capacitat de resposta policial. Gràcies a la col·laboració entre cossos, els Mossos asseguraven haver multiplicat el nombre de detencions per delictes contra la salut pública. Malgrat tot, l'oposició segueix pressionant el govern ballenc perquè aporti solucions policials, però també socials, a la problemàtica. Així ho va reclamar en plenari el PSC mentre la CUP buscava culpables i responsabilitzava el regidor de Seguretat Ciutadana de qui demanen la dimissió.